Al meu pare li van diagnosticar la malaltia d'Alzheimer ara ja fa 15 anys i si miro enrere realment veig que la meva vida ha canviat radicalment des d'aleshores. Jo crec que per tota la família ha estat un impacte important, igual que totes les famílies que han de cuidar una persona amb Alzheimer hem hagut d'adaptar-nos, de formar-nos i canviar moltes coses per poder-nos adaptar a aquesta malaltia i seguir-lo cuidant. En diferents moments de la nostra vida, tots i totes som dependents. Des que naixem, haurem necessitat la cura de diferents persones, que en la gran majoria dels casos hauran estat dones. Tant és així que actualment, en el 85% dels casos, les cures, professionals o no, són femenines. Però com podríem definir la cura? Cuidar és fer-se càrrec de les persones que necessiten ajuda perquè són dependents, perquè han perdut autonomia. Per tant, cuidar vol dir assistir, vol dir protegir, vol dir ajudar, vol dir acompanyar. L'espai fonamental on tenen lloc les cures és la família. L'escola té una certa obligació també de cuidar. L'Estat, les institucions polítiques tenen una obligació i dintre de l'Estat, l'administració local, que està més a prop de les persones, pot fer-ho millor, segurament. El treball de cura podríem entendre que és el conjunt d'activitats necessàries per garantir la reproducció de la vida humana i és un treball que històricament ha estat atribuït a les dones i amb aquesta atribució s'ha tendit a naturalitzar i essencialitzar. Què vol dir això? Doncs que s'ha considerat que era una característica pròpia del fet de ser dona en societat. Aquesta naturalització i essencialització és el que ens explica perquè encara a dia d'avui és un treball molt invisible, que no està reconegut ni socialment ni econòmicament i que com a conseqüència, quan té lloc dins el mercat de treball, es mou dins dels sectors més precaritzats, amb més baixos salaris i més dificultats de promoció laboral. El treball de cura no remunerat que fan les dones representa una contribució a l'economia mundial de gairebé 11 bilions de dòlars anuals. A Catalunya, les tasques de cura en el si de la família representarien un augment del 23% del PIB si es consideressin un treball remunerat. La crisi sanitària de la Covid ha posat de manifest que el sistema actual de cures és insostenible des d'un punt de vista social, personal i econòmic i que cal repensar el model públic de cures. També ha evidenciat un augment de les iniciatives solidàries i comunitàries de cures, possiblement un pas cap a una societat basada en l'ètica de la cura i la sostenibilitat de la vida. Per tot plegat, des de la Diputació de Barcelona i especialment des de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, estem desenvolupant un projecte transformador centrat en la construcció d'un nou sistema públic de cures a través del qual volem acompanyar, donar suport als municipis, als pobles i ciutats de la nostra província perquè situïn en el centre de les seves agendes públiques la cura com un dret de ciutadania de primer nivell.